50 anys, històricament és poc temps, però per mirar enrere en una institució com la nostra penso que és un temps suficient, és potser el moment de reflexionar i d'analitzar els temps que hem viscut. El que més m'agrada d'aquesta escola són els 9 anys que he passat amb les meves amigues i amb les professores. El que més m'agrada del Magí Morera és que tots els professors ens estimen i ens aprenen moltes coses per tot, perquè nosaltres poguéssim aprendre i treballar bé. Ha canviat en el sentit que ara tenim més recursos que teníem abans, tenim molt més alumnat, tenim més del doble d'alumnat del que teníem en anys anteriors i el claustre també és molt més nombrós. El que més m'agrada de l'escola Magí Morera és els projectes i els treballs que fem, com per exemple l'any passat que vam anar a Cardeny a fer un treball dels boscos. I en el Magí Morera el millor és que podrem jugar mitja hora, però després a la classe algunes vegades ens divertim i algunes una miqueta. Comptem també amb la confiança dels pares que ens porten a tots els alumnes i que ja ho he dit anteriorment, hem doblat el nombre d'alumnes. Penso que tot això és molt positiu i ens permetrà tirar endavant una escola que estigui compromesa amb la societat i oberta als canvis socials que es puguin produir.